Per commemorar la patrona de la música, l'escola Julià Canals ha celebrat el tradicional concert de Santa Cecília, on alguns alumnes i professorat han interpretat diverses peces musicals. Per molts d'ells, tocar en aquest concert representa un orgull. Una d'elles és Sofia Canela, que ha interpretat una peça de violí. La responsabilitat de tocar en un concert sovint genera una pressió afegida, però l'alumnat assegura que la pràctica i l'experiència ajuden a saber conviure amb els nervis previs a l'actuació. Hem estat 3 mesos practicant-la per justament 2 minuts que estem tocant. Llavors això és com molta pressió, estar 2 mesos practicant alguna cosa per fer-ho en 2 minuts. I clar, si no et surt bé, doncs després dius, ai, que no m'ha sortit bé. Llavors això provoca molts nervis. Des que tinc 7 anys toco la guitarra i sempre, abans d'una audició, tens aquests nervis, però cada vegada que practiques doncs, els pots controlar més i això fa que puguis tocar millor. La Júlia i la Laia són germanes i la passió per la guitarra ha passat de generació en generació. Ara la seva germana petita, de 9 anys, també ha decidit tocar aquest instrument. Per elles, la música els serveix per evadir-se de la rutina. Tocar la guitarra és com per escapar del dia a dia. És com un hobby que et fa sentir millor. Jo toco perquè gaudeixo. Quan toco és com... em sento millor, llavors toco al màxim i no tinc en ment dedicar-me professionalment. Al concert de Santa Cecília, les germanes Morente han interpretat 2 peces amb el seu instrument preferit. L'escola municipal Julià Canals ha crescut en els últims anys gràcies a un canvi en el pla d'estudis. Tot i que molts dels alumnes hi acudeixen de manera lúdica i educativa, alguns d'ells s'hi volen dedicar professionalment. Darrerament és el tercer curs que tenim un nou pla d'estudis i està canviant, està canviant el sentit bo de la paraula. Fins fa 3 anys teníem 220 alumnes i ara estem de la ratlla de 290 alumnes. Un nou pla d'estudis amb nous reptes, amb els alumnes que tenen un enfoc volen tenir un enfoc més professional i per tant de més dedicació a la música, i els alumnes que volen continuar la música, fins i tot quan ja es fan una miqueta més grans, que encara els podem acollir aquí, però que tenen altres activitats, com moltes activitats extraescolars i fins i tot els estudis. A l'escola s'hi ofereixen classes d'una gran varietat d'instruments com violoncel, flauta travessera i guitarra. En aquest concert, interpretats per Meritxell Massós, Marta i Caral Sant Martí. A part dels instruments més clàssics, al concert també han tingut cabuda instruments més moderns com la guitarra elèctrica, tocada per l'alumne Eric Nadal. Però el repertori no només ha estat format per alumnes. El professorat ha interpretat amb una presentació irònica una rapsòdia amb campanes. Per acabar, Jordi Garcia, professor de l'escola, ha interpretat una peça en violoncel.